l'acord, o la nota de premsa que va sortir l'altre dia, xerrava de grups flexibles, de desdoblaments, però a nosaltres tot això mos sona sinònim de segregació i per tant estem en contra. Hores abans, el conseller d'Educació, Antoni Vera, ha reunit les meses sectorials d'ensenyament públic i privat concertat per traslladar-los als acords parlamentaris en matèria educativa. El conseller els ha assegurat que no implicaran cap modificació legal. El conseller Vera s'ha trobat amb una gran oposició per part dels sindicats dins la reunió que s'ha duit a terme per informar la comunitat educativa de l'acord entre el PP i Vox que vol garantir la lliure elecció de llengua a l'escola. L'Estei, de fet, ha partit a mitjan reunió per evidenciar el seu rebuig. Molts dels sindicats dubten de la legalitat de la implantació d'aquest acord, ja que afirmen va en contra de la llei vigent i no descarten prendre mesures legals si és necessari. Fins i tot s'ha arribat a parlar d'excloure l'escola pública a l'hora de posar en pràctica la segregació lingüística. La proposta de l'administració no combrega en la legislació vigent.